En el context de crisi sanitària sense precedents que estem vivint per la transmissió del Covid-19, l'Associació Catalana de Municipis, conjuntament amb la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació de Micropobles, estem impulsant un manifest per a l'adhesió del món local, perquè els alcaldes i alcaldesses estem preocupats. I estem preocupats perquè, i a través del manifest, volem deixar clar que necessitem un confinament efectiu i estricte perquè només de forma imprescindible i per serveis essencials la ciutadania pugui sortir de les seues llars, perquè el temps que estem invertint en confinament sigui el més efectiu possible. Però a banda també per a reclamar un pla de reactivació econòmica i un pla social per a les famílies i les persones en situació de més risc d'exclusió per aquesta vulnerabilitat que ens provoca aquesta crisi sanitària. I alhora reclamar també a través d'aquest manifest aquestes mesures estructurals que es necessiten perquè el món local pugui ser més proper a la ciutadania en les reformes necessàries. I estem parlant de reformes imprescindibles per a redirigir el full de ruta dels nostres objectius governamentals a nivell d'administracions locals per a aquest any 2020.